10 anys, estem celebrant-los i molt agraïts, però esperem celebrar 20, 30, 40 i 50. Com valoro que aquests anys ha sigut la Constitució, el començar a conèixer les entitats. El que és el teixit associatiu no es perd i té força per fer una persona millor. Espais de diàleg, sí. De les 15 a les 16:30 hores tindran lloc de manera simultània. Benvinguts, benvingudes, companys i companyes, autoritats. Avui celebrem la jornada del 10è aniversari de treballar en xarxa a través de la Força Ciutadana per una Barcelona inclusiva. Pretenem donar a conèixer l'experiència de la Força Ciutadana com a model innovador propi de governança en política social de la ciutat de Barcelona, que és referència no únicament a tot l'estat espanyol, sinó, diria, a Europa. L'acord ciutadà diríem que és molt barceloní perquè vincula, perquè fa partícip, perquè permet el diàleg, perquè ha estat innovador en els seus temps i perquè ha facilitat recursos, ha promogut projectes i ha concertat xarxes que treballen a la ciutat. No tots hem de fer-ho tot. Li toca a cadascú fer el que sap fer i fer-ho cohesionadament amb els altres, en benefici de tothom. Per mi el missatge més important que us vull transmetre avui aquí és que us cregueu la vostra importància, que us cregueu que sou realment importants i imprescindibles per a aquesta ciutat i que vosaltres sou actors fonamentals per moure en el dia a dia aquesta ciutat, per teixir aquesta ciutat, per cuidar d'aquesta ciutat i per acompanyar aquesta ciutat i que aquesta ciutat pugui ser allò que es proposi ser. Quería empezar con una idea para enmarcar la cuestión que me parece clave. Si el progreso quiere decir alguna cosa, es que los hombres asuman los problemas y las responsabilidades. Hablar de progreso simplemente como capacidad de dotarse de instrumentos está muy bien, pero no es suficiente. Durante muchos años las responsabilidades las tuvimos delegadas en los dioses, en la naturaleza. Ahora sabemos que los problemas tienen causas que se pueden explicar, que se pueden afrontar, y no con sacrificios ni rogativas, sino con responsabilidad. Pero quiero recordar que antes que empezara la época neoliberal, o sea que se lanza fuertemente en la década del 80 con la privatización y la desregulación de nuestras economías, las ciudades eran pobres. Nueva York estaba en bancarrota oficial. Londres en bancarrota, Tokio en bancarrota, París en bancarrota. Cuando se implementan estas nuevas políticas del neoliberalismo, una de las tendencias es la ascendencia de la ciudad como espacio estratégico. En parte porque aquellas funciones que se desregularon y se privatizaron no desaparecieron, se salieron del gobierno, digamos, del legislativo especialmente, pero se transformaron en actividades privadas a profito y se fueron a la ciudad. Sigui un centre específic, doncs,
movimiento social. ¡Mol! Y hace unos años empezamos a dar una vuelta a la historia. Dijimos, bueno, aquí hay unos problemas que son muy graves, pero entendemos que no solo desde la Asociación de Vecinos se tienen que trabajar estos temas. Y entonces empezamos a sumar a todas las entidades que hay en el barrio, ¿no? Empezamos. Y se constituyó una plataforma de segundo orden, que es la plataforma de entidades de adultas. Hi ha molt jovent, molta gent jove, que té formació, que té qualificació, que té un origen de classe mitjana i que té una vida, una feina molt precaritzada, no? I té molta capacitat d'aportar el que no pot aportar, doncs segurament en el món del treball ho pot aportar a la societat doncs, d'una altra manera. La paraula. En aquest espai concret el que pretenem és generar l'oportunitat per compartir entre tots nosaltres aquelles bones pràctiques que han sorgit gràcies al treball. És un plaer poder explicar una experiència que va ser molt, molt, molt interessant i molt profitosa, em sembla. Bé, primer, què és l'aprenentatge i servei i per què va escollir la xarxa de drets dels infants per treballar conjuntament amb un amorista? Però Laura, esteu explicant una metodologia que a mi és la que m'agrada, que és la de, sobretot, aquest estil de liderar la xarxa, no? d'arribar al consens, no? Fer 5 cèntims, s'han repetit moltes coses que suposo que ja, bueno, per això s'ha parlat d'innovació, de complementarietats, de consens, d'implicació, d'efecte multiplicador, també s'han dit reptes, bueno, ho intentarem empaquetar d'alguna manera i exposar-ho allà. Vídeo, veureu que és casolà, estan fet amb tot el carinyo. Són de la suma de moltes, dels vídeos que tenim moltes entitats, doncs n'hem fet un petit mix, vale? que fa així 5 cèntims de què són els centres oberts i després directament amb els joves. Me llamo Richi, tengo 19 años, y desde los 12 años llevo en el centro obert y para mí el centro obert ha significado pues, un cambio de vida y tanto familiar, de estudios y de persona. Lo mismo, pues a mí el centro obert, bueno, català en castellano, m'ha portat coneixement, ajuda, moltes coses. A mí me ha aportado conocer a gente muy distinta a mí y a crecer como persona. A mí me ha aportado como crecer como persona y aparte también conocer otros aspectos de mí misma que a lo mejor no conocía. La palabra. Un company de Comissions Obreres deia que hi havia diferents nivells de relació, no?, entre l'administració pública i les entitats. Hi ha un primer nivell, que era potser més d'abans, que era únicament ens escoltaven, l'administració ens escoltava. Un segon nivell era que podíem dir la nostra, ens escoltàvem i podíem dir la nostra. Un tercer nivell era que ens escoltàvem, podíem dir la nostra i arribàvem a acords. I el quart nivell, que crec que és el que estem visquent ara i el que és real, és que ens escolten, diem la nostra, arribem a acords, però a més trobem marcs conjunts, comuns d'execució. I crec que l'acord... I sí que hi havia una altra de les coses com les dificultats, no? També dèiem. Les dificultats, sobretot quan dintre d'una xarxa, i estem parlant de que a la xarxa NUS hi ha 108 empreses i entitats, i estem parlant d'un conjunt important de persones, a la Sense Llar 32 entitats, i a la xarxa de drets dels infants 21 entitats. Estem parlant de que cada un és del seu pare i de la seva mare, grans, petits, mitjans, i doncs aquestes dificultats i aquestes crisis que poden aparèixer amb el consens, amb el treball constant, doncs podem aconseguir doncs, generar aquestes bones pràctiques que se'ns presentaven avui. La versió més important del que s'ha treballat en aquest espai 1 l'han donat uns nois i noies del centre de Sant Martí, de Comtal, de Don Bosco, no? Aquests nois i noies. No, però el que farem serà, farem les conclusions, les faré cantades, les fareu cantades. Però haureu d'aprendre aquesta tonada. La cançó diu això, fa així. Sí? Anirem lentament, d'acord? ¿Vale?
10 anys de treball en xarxa en el marc d'aquest acord. Acció junts, sovint complexa, la inclusió és el nostre nord. Tornem-hi! Construïm vincles, obrim portes, fem la vida, fem ciutat. Ja la va! Sobretot felicitar-vos, jo acabo d'arribar aquí, felicitar-vos per la trajectòria feta, però també dir-vos que ens queda molt per fer, però que tenim ganes de continuar caminant junts i anar responent des d'aquesta imaginació, creativitat i lluita combativa que compartim entre tots i totes. Moltes gràcies. En primer lloc, convido aquí a les butaques, a la Núria Carrera i a la Núria Carrera, el Rafael López, president del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya durant aquest període. Un precedent que és un precedent de gent que podíem estar juntes i que ens estimàvem per poder fer una història nova. Realment és una història molt nova en aquell moment, que ens ha permès estar com estem ara. Anava acompanyat d'una posició ideològica que compartíem, i era una posició que deia que creiem que la responsabilitat pública en les polítiques públiques és cabdal, per tant que hem de voler assumir que, i hem de poder exigir que en les polítiques socials la responsabilitat pública és un fet, però que per exercir-la, aquesta responsabilitat, ens teníem d'obrir i mirar quins actors i actrius podíem... En el marc de l'ABAS vaig descobrir per primera vegada el concepte de governança. No l'havia sentit. És a dir, i estem parlant això de finals dels 90 a principi dels 2000. És a dir, ara parlar de governança és... Ricard Romà, Antònia Jiménez, veniu. Com veiem ara en el primer diàleg entre la Núria i el Rafa, no partíem de zero. Per tant, hi havia ja una trajectòria construïda de polítiques socials fortes a l'Ajuntament i de capacitat d'interlocució, de treball en comú, etc. Llavors, hi ha un moment en què ens plantegem si amb el que en aquell moment ja estava construït n'hi havia prou o calia fer un pas endavant. I col·lectivament vam pensar en la idea aquesta d'un acord ciutadà per una persona. No era la confiança, sinó la generositat que tothom hi va abocar en aquest acord. Tant per part de l'Ajuntament, que va ser molt generós a l'hora de posar mitjans perquè poguéssim realitzar diferents històries perquè això tingués endavant, com per part de les entitats, perquè nosaltres no teníem ningú que es dediqués a l'acord, sinó que entre nosaltres ens organitzàvem i participàvem i traiem el temps per tirar endavant. Llavors jo crec que els pilars de l'acord, entre d'altres evidentment, són la confiança i la generositat. I avancem a la història de l'acord ciutadà amb la Maite Fandos i l'Àngels Guiteras. Endavant, totes dues. Una altra vegada, política i entitats dialogant i fent funcionar l'acord ciutadà. Crec que es generava una expectativa de que amb el canvi del nou govern, què anàvem a fer, perquè jo recordo perfectament les reunions amb l'Àngels i l'equip que anàvem, sobretot això de l'acord ciutadà, ho tirarem endavant. Evidentment, vam dir-los que sí i ho vam fer des del primer dia. Jo crec que això és una cosa que vull posar... Cert, que vam tenir aquesta resposta positiva. Me'n recordo un dia que fins i tot la Maite Fandos em va dir, potser ja no ho recordo, i diu, bueno, no et preocupis, no us preocupeu, però potser només canviem el nom o alguna cosa així. Dic, ui, el tot. Tampoc. Tampoc. Tampoc perquè si comencem per aquí, doncs això pot derivar en altres. És un tema de tots, no és un tema només vostre, de l'Ajuntament de Barcelona, sinó que aquest és una experiència i un model que realment mantenir-lo és... Arribem al present, última etapa, i quan es parla del present també és inevitable pensar en el futur. Laia Ortiz i Jesús Ruiz, endavant. Quan arribes a l'Ajuntament, jo que no venia de ser regidora, quan arribes a l'Ajuntament amb una tinença com la de drets socials, que són moltes matèries, o sigui, educació, serveis socials, habitatge, salut... Són moltíssimes matèries, però trobes un instrument molt poderós com és l'acord, on aquests punts en comú, que és el que volíem fer amb una tinença alcaldia com la de drets socials, a l'acord ciutadà ja és una presó.
pràctica. No? És a dir, en el propi Consell de l'Acord parlem de tots aquests temes, es creuen, és capaç de treballar, som capaços de treballar per projectes concrets i per tant doncs és un instrument molt, molt potent, no? Al servei també de les polítiques de transformació que es volen fer. Som capaços en algun moment, i anar al futur, d'implicar els veïns, els ciutadans, les ciutadanes, les persones a les que estem atenent i acompanyant, els tècnics de l'administració pública i de les entitats. No marxeu, que ara vindrà més música. Jo anava a dir música, però he de dir més música. El projecte Música per la Inclusió va néixer fa 5 anys i és fruit de la col·laboració doncs, d'una coral i d'uns músics. Preferentment per la vida als barris, per escoltar les necessitats de les persones dels barris i caminar junts cap allà. Totes les iniciatives segueixin unes polítiques d'actuació comú en benefici de les persones, dels ciutadans, dels quals atenem, sobretot a la població més vulnerable. Sí, cadascú va amb el seu barret, però a l'hora de trobar-nos ens el traiem. I una mica la idea és aquesta, és poder parlar d'igual a igual perquè al final els problemes són els mateixos. Veure la diversitat d'àmbits on poden haver-hi xarxes, la diversitat i la quantitat d'entitats que es mouen per participar i per millorar les relacions entre la ciutadania. És que és molt ric perquè pensa que amb una única taula tenim l'Ajuntament, tenim els sindicats, tenim col·legis professionals, tenim universitats, tenim entitats grans, entitats petites, és a dir, que realment la taula de governança, és a dir, el Consell de Governança reuneix una pluralitat de la ciutat que jo no he vist en cap altre àmbit.